Ja som 15 edicions de jornades musicals, de gust per la bona música en un ambient incomparable. Enguany, amb el lema La fórmula perfecta, arriben les jornades musicals a l'Ermita de la Pietat d'Ulldecona. Segons els organitzadors, expliquen que l'any 2005 un científic boig i una colla d'il·luminats van decidir que el món era massa uniforme i avorrit, i amb una fórmula perfecta van sacsejar les convencions socials i espirituals. La fórmula perfecta és perquè nosaltres creiem que tots els ingredients és com un... com una espècie de pòssima, com una espècie de fórmula druídica, no? Com una espècie de coctelera, no? On se barregen un munt d'elements i a partir d'allí surt el que surt. Els músics donen-ho tot, el públic donen-ho tot. A l'Ermita com a espai, la veritat és de que és allò que et genera aquella curiositat, no? És allò que et genera aquelles ganes de tornar. Enguany és una edició ben especial, ja que arriben al 15è aniversari. No cal que us digui que és una de les propostes culturals capdavanteres a Terres de l'Ebre, perquè doncs, tenim l'experiència ja de bastants anys. Aspirem no només a ser referent a nivell territorial, sinó a nivell de tot el país. Crec que la qualitat de les jornades i l'experiència així ho avalen. Les tardes de diumenge, de juny, juliol i agost, es podrà ballar amb Coco Gin, Antetònics, Side Chick i Alexis Evans, entre d'altres. I el diumenge, 11 d'agost, serà el torn del Rigi a l'Ermita, amb The Cabrians i Cult Cools.